El Cerdanyola Futbol Club ha celebrat la presentació oficial de la propera temporada 2014-2015 en un acte obert a tots els pares i mares del club. Durant la sessió, que es va dur a terme a les instal·lacions del Guiera, es va presentar el projecte global del club de cara al proper any, que aglutina el projecte social, el projecte econòmic i el projecte esportiu. La presentació es va iniciar amb unes paraules del president de l'entitat, Felipe López, que enguany tanca el segon any al capdavant del club. El president va repassar l'actual temporada i va fer uns primers apunts de novetats per la propera campanya. Acte seguit es va presentar el projecte social, on se seguirà apostant pels actes solidaris, pel futbol base i per les activitats a la ciutat, així com la novetat de la incorporació d'una aula d'estudi i reforç al camp. A continuació es va mostrar el nou equip de coordinació, que presenta moltes novetats, i cada coordinador va presentar els objectius de la seva sessió. Miguel Ángel Lozano seguirà com a director esportiu, amb un equip integrat per Alberto Rodríguez a la coordinació de Futbol 11, Miquel Bonamic a Futbol 7, Ezequiel Segura i Flor de Luna com a responsables de futbol femení, Humberto Velasco, Manel Campos i Rubén de León a Futbol Sala, Cisco Morales com a coordinador de l'escola UAB Cerdanyola Futbol Club i Rafa Fernández com a adjunt a coordinació. Finalment es va presentar breument el projecte econòmic del club, les quotes pel proper any i l'acte va acabar amb els pregs i preguntes. Es tanca una temporada i comença una nova etapa pel club, que segueix amb el pensament ferm de créixer dia a dia i fer del Cerdanyola Futbol Club un club de referència.